Avui es compleixen 19 anys de l'aprovació de la primera llei de l'autogovern d'Aran. No ha estat, doncs, un dia triat a l'atzar pel Consell General d'Aran i la Conselleria de Governació per escenificar la presentació de la nova proposta de projecte de llei de règim especial de l'Aran que han elaborat de manera consensuada els partits aranesos. Primerament, el conseller Jordi Ausàs i el síndic Francesc Boia s'han reunit en privat per després mantenir una reunió amb tot el Consell General. Ausàs i Boia han expressat les ganes de no entretenir-ne l'aprovació. L'Aran tindrà una relació directa i bilateral, repeteixo, amb el govern de la Generalitat, per tant, les institucions araneses i el govern de Catalunya, per poder ser fidels a la realitat nacional que el poble aranès exerceix des de fa molts i molts anys. I que nosaltres estem convençuts en aquest sentit que la generositat de Catalunya i molt especialment del seu govern es veurà manifestada en un text que serà el text que bàsicament plantegem els aranesos avui aquí. Avui es compleixen 19 anys de l'aprovació de la primera llei de l'autogovern d'Aran. No ha estat, doncs, un dia triat a l'atzar pel Consell General d'Aran i la Conselleria de Governació per escenificar la presentació de la nova proposta de projecte de llei de règim especial de l'Aran, que ha elaborat de manera consensuada els partits aranesos. Primerament, el conseller Jordi Ausàs i el síndic Francesc Boia s'han reunit en privat per després mantenir una reunió amb tot el Consell General. Se li ha lliurat, en format de llapis de memòria, la nova proposta. Ausàs i Boia han expressat les ganes de no entretenir-ne l'aprovació. Molt bé. Digues la garantia, síndic, que, com deia abans, des del Departament de Govern, l'Aran tindrà una relació directa i bilateral, repeteixo, amb el govern de la Generalitat, per tant, les institucions araneses i el govern de Catalunya, per poder ser fidels a la realitat nacional que el poble aranès exerceix des de fa molts i molts anys. I que nosaltres estem convençuts en aquest sentit que la generositat de Catalunya i molt especialment del seu govern es veurà manifestada en un text que serà el text que bàsicament plantegem els aranesos avui aquí.